vaig ser el primer enxaneta de pujar al Pilar de les Cases de Catedral i llavors tenia 6 anys. Va ser el 1997 i recordo que hi havia molta, molta, molta gent. A tu et va passar el mateix o no? Sí, hi havia molta gent i tenia 8 anys. I què recordes del Pilar? Que pujava i tothom feia molt de soroll i cridava. I recordes alguna cosa de quan vas arribar fins allà, allà dalt de tot i vas girar el Pilar? Sí, que em vaig posar molt contenta. I vas veure molta gent o poca? Sí, molta gent i hi havia les fires. Hi havia les fires. Però mira, a mi també m'ha passat el mateix. Quan jo vaig arribar allà dalt de tot i vam fer mitja volta, el primer que vaig veure va ser la Núria. Jo recordo que estava molt nerviós, vale? Però sabia que teníem un bon pilar per poder pujar fins allà dalt. Tenia una persona molt important allà fent el pilar, que era el meu pare, que va ser el segon del pilar de 4 i, evidentment, vaig estar molt content. El meu pilar que vaig fer va ser l'últim i vaig estar molt contenta i me va agradar molt. Els sentiments que vaig tindre en el pilar, vale, primer de tot, va ser un orgull com a marrec, perquè mai havíem fet aquest castell i era el primer que fèiem i, evidentment, tothom estava molt nerviosos. Però bueno, un cop vam arribar allà dalt, vaig catar l'alegria del públic i sobretot de nosaltres, perquè era una fita que mai s'havia fet. El que més me va agradar era que hi havia l'ONU i em feia il·lusió pujar al Pilar de la Catedral. A mi també em feia molta il·lusió pujar al Pilar de la Catedral i em va fer il·lusió que tots els gironins poguessin veure un castell tan important per nosaltres.